Per fer el dictat, primer escolta la versió normal, després la versió lenta. Finalment, corregeix el teu text amb la transcripció del final del vídeo. Estàs a punt? Som-hi! A Andorra, la majoria de la gent es mou en cotxe. Quan fa bon temps, molta gent va en moto perquè és més pràctica. També hi ha persones que van en patinet. L'únic transport públic és l'autobús. No tenim tren ni tramvia. A Andorra, la majoria de la gent es mou en cotxe. Punt. Quan fa bon temps, molta gent va en moto. Per què? Perquè és més pràctica. Punt. També hi ha persones que van en patinet. Punt. L'únic transport públic és l'autobús. Punt. No tenim tren ni tramvia. Punt. Si t'ha agradat aquest dictat, dona m'agrada al vídeo i subscriu-te al canal per a més recursos per aprendre català.